Gràcies. Com esteu? Bon dia, Castelló. I els que heu vingut de comarques, bon dia, candidats i candidates. Bon dia. Esteu bé? A ah, que sí? A ah, que estem bé, sí. Ah? Tots juntets, taronzetes, moraets... Això està bonic, eh? Mireu, totes les, totes les legislatures tenen alguna cosa bona. Sabeu que jo soc molt de pensament positiu i està pegant-li voltes a la legislatura de Rajoy i he descobert que té alguna cosa bona ho endivineu, que s'acaba, que ja s'acaba. S'acaba, queden vuit dies, comença el conte enrere. S'acaba una legislatura que jo considero que és la pitjor legislatura en dècades. En dècades. I mireu què hem tingut de presidenta a eh? eh? Que la comparativa era complicada. Però en aquests últims quatre anys, i hem de fer memòria, en aquests últims quatre anys s'han pres les decisions i s'han aprovat les lleis més perverses que aquest país ha tingut mai. I això és el que ara intenten tapar. Això és el que ara intenten tapar amb les seues mentires, amb els seus folclores i dient que estem aixint de la crisi. Això és el es que ara intenten tapar. Però nosaltres som gent en memòria. Ells no. Ells tenen la llengua més llarga que la memòria. Així no els va però nosaltres tenim memòria. I en els dies que queden, en aquests huit dies, nosaltres hem de ser embaixadors de la memòria. Hem de ser embaixadors i embaixadores del canvi, recordant a la gent que ha passat durant aquests quatre anys. Algunes de les coses que vos diré, vos semblarà que fan deu anys o quinze. Vos semblarà que són de la prehistòria, però han passat aquests quatre anys. Se'n recordeu del rescat de la banca? I que primer dient que no hi havia rescat, i ara diu Mariano Rajoy que el va demanar ell el rescat, i que no n'hi ha manera de aclarir-se, però nosaltres sí que sabem que els diners que van anar a la banca són diners que ens van llevar de sanitat, són diners que ens van llevar d'educació, són retallades que van fer les persones en situació de dependència. En una mà rescataven la banca i en l'altra ens desposeïen de drets, de servicis públics, de seguretat, per a posar-nos a soles front al poder per a fer una cosa molt perversa, i és que tinguem por. Ells s'han ocupat molt bé de que la gent senzilla, quan veu retallades els seus drets, quan veu que no té feina, quan no sap el que menjaran els seus fills demà, la gent senzilla té por. I ahir és on, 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 on ens volien col·locar, en la por. Perquè la por és l'únic sentiment humà que ens paralitza i que ens situa a soles front al poder, impotents, pensant-nos que no podíem. I clar que podem. Clar que podem en ells. Això ha passat estos quatre anys. Se'n recordeu de la campaneta de rato? Tilín, tilín. A Usaes, que ho han ficat en la tele, eh? Mon pare, pobret, se li feia de nit. Quan veia que el rato en la campana pagava la tele i blasfemava un ratet. Un ratet de rato. Eh? Mira, va així, el, el cas és que la campaneta, la campaneta era el símbol de l'èxit. Un exvicepresident del Partit Popular, un exvicepresident d'ASNAR, tocava la campaneta perquè s'havia aplegat a la bolsa. I en una mà tocava la campaneta... I en l'altra mà estafaven a les persones jubilades, a les persones senzilles, a persones que després de tota una vida treballant havien ficat uns poquets estalvis en el còuter corrent i els estafaven a les preferents. En la una mà tocava la campaneta i en l'altra se pegava la vida padre en les targetes black. En una mà tocava la campaneta i saquejaven les nostres caixes, les convertien primer en un banc en borsa i després les afonaven. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra mà li donaven préstecs a Cotino que sabien que no anaven a tornar. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra mà estaven fent empreses constructores per a desvalijar bànquia i de pas pegar un pelotàs urbanístic. Això és el senyor Rato i és del PP, senyores i senyors, que ara pareix que no el coneixen, diuen, és el senyor Rato, quin és Rato? Rato és del PP, és Rajoy, és Aznar, són el mateix. Són el mateix i saquejar en les caixes igual que saquejar en la caixa pública per a perpetuar-se en el poder. Perquè el finançament il·legal d'un partit està pensat per a seguir en el poder, dopats en les eleccions dopats amb diners de constructors, de grans empresaris d'este país, de persones que després se troben als palcos vips del Real Madrid i se fumen un puro, puro que també han pagat en els nostres diners. Per a ixa gent és per a la que ells governen. Per a ixa gent és per a la que feren una amnistia fiscal, també en esta legislatura, a la que se va acollir Bárcenas. Qui és Bárcenas? Ai, Bárcenas, també és del PP també és del PP, tresorer durant 20 anys del PP, apuntant en una llebreteta a totes les fetxories que feien, tot el món que ficava diners. I per un costat els grans constructors ficaven diners i per l'altre costat repartien sobres. Sí, això que ara volem tapar, però el senyor Rajoy també cobrava sobres. També cobrava sobres. El problema és que en els sobres no cap la vergonya. En això sobres no cap la vergonya, només caben diners, diners bruts, diners furtats als ciutadans i ciutadanes, esperances furtades que ells se repartien en sobres. I mentre se repartien els sobres aprovaven el medicamentazo en una situació d'atur sense precedents, de desocupació, de gent que no tenia mitjans de vida i que s'estava quedant en la cuneta perquè la seva eixida de la crisi és deixar en la cuneta a, a, a milers de persones que no són els responsables de la crisi. Pues mentre feien això, aprovaven el medicamentazo. De manera que n'hi ha gent que ha de triar entre menjar o medicar-se. N'hi ha gent amb malalties cròniques, persones amb diabetes, que han de triar entre comprar els llibres als seus fills o medicar-se. Això és la traïció que han fet al poble i aprovar els copagos i els repagos i dir-nos que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats, damunt culpabilitzar-nos a nosaltres, quan el que han fet ells és furtar per damunt de les nostres possibilitats. Això sí que ho han fet bé, furtar per damunt de les nostres possibilitats i situar-nos novament en un país pobre, amb índexos de pobresa que en dècades no havíem viscut i especialment el nostre territori torna a ser una regió pobra d'Europa. Fa 8 mesos se feren les noves estadístiques en la Unió Europea. Tornem a estar en eixa Europa roja, roja de pobresa, roja com el sud de Grècia, roja com Portugal, roja com el sud d'Itàlia. Bueno, rojos, rojos que mos han fet també, rojos que mos han fet també. I ahí estan els canvis. En Grècia, en Portugal, tant de roig de pobresa ha tenyit de roig els governs i hem canviat en Grècia, hem canviat en Portugal i ara anem a canviar també així. El 20 de desembre també anem a tenir el mapa polític de roig, de taronja i de morat. I Rajoy és de rato, i Rajoy és de Bárcenas i Rajoy és de Camps. Se'n recordeu, 2008, Paco, contigo, arriba, abajo, al lado, a la derecha, a la izquierda, són lo mateix, són lo mateix, són els, els que han afonat este país, són els que no tenen vergonya i, a més, són profundament incompetents, efectivament, ho dia, Antonio. Jo els ho vaig dir un dia en les corts. Són vostès més perillosos per inútils que per corruptes. I mira que ho són, eh? Han pulveritzat l'eslògan ixe de que la dreta governa bé, gestiona bé. Mentira! No gestionen bé. No gestionen bé. Ens hem trobat en les conselleries unes coses que no són d'aquest món, que dius com era possible que gestionaren, com era possible que governaren. No saben dur una conselleria, no saben gestionar. Hauran furtat molt bé, els hauran anat molt bé les butxaques, però no han gestionat bé, han pulveritzat i ser tòpic. Si és que el Mariano Rajoy és este senyor que durant aquests quatre anys també ha dit això de «somos muy españoles y mucho españoles». I tu dius, Pues seran muy españoles, pero hablan mucho mal el castellano, eh. Es este señor que diu que los catalanes hacen coses. Dius, pues sí. Claro. Claro, los valencians, los madrileños, tots fem coses, ¿no? Es este señor que diu que los ciudadanos tienen que elegir al alcalde y el alcalde a los ciudadanos. Es que sos Mariano Rajoy. És que Mariano Rajoy ara promet, ara venen així a prometre, com s'han fet del Partit dels Obrers, que ho ha dit bonits, ho heu sentit, ha dit que els de Compromís Podem som els ricos, de veres, i que el Partit de los Obreros és el PP. Llavors, s'ho han, han pres a pit i han dit anem a crear 900.000 llocs de treball al País Valencià. I tu comences a comptar i dius, molt bé, això són suficients llocs de treball pels 600.000 parats que tenim. Després duguem a 3.300.000 per cobrir l'oferta, no? I dius, oiga, no els pareix a vostè que estan prometent per damunt de les seues possibilitats? Per damunt inclús de les nostres necessitats? O no serà que estan mentint per damunt de la nostra paciència ja? Va ser això. Va ser que mentíssim per damunt de la nostra paciència. I esta és la legislatura també en la que s'ha aprovat una llei d'educació que és molt perversa. És molt perversa perquè és una llei molt pensada. I gràcies, gràcies, candidats, per voler-la derogar, perquè això va donar molt de gust a apretar el botó aquest dia. És una, llei, és una llei que està molt pensada. No penseu que donen punta sense fil. És una llei que està pensada perquè apleguen uns pocs en una ed educació elitista i privatitzada i la gran majoria se queda pel camí. És una llei pensada per a que el sistema educatiu deixi de ser un sistema que palia les desigualtats socials d'origen de les famílies dels xiquets. És un sistema que està pensat no per a formar persones lliures, sinó per a posar un poquet de coneixement així, per anar tirant però no formar persones crítiques, que qüestionen el poder, que no se deixen tiranitzar, perquè als governs de la dreta, com el govern de Rajoy, no els agraen les persones lliures, perquè persones lliures formen pobles lliures, i als pobles lliures ningú els pot tiranitzar. I nosaltres per això hem dit que ja n'hi ha prou. Aquesta és es la legislatura ho hem tingut un ministre com el senyor Gallardón que en la crisi se va atrevir a dir que en una família, en esta situació de crisi, en què treballa uno, és prou. Què vol dir en això, senyor Gallardón? Quin problema té vostè en les dones, senyor Gallardón, que també volia decidir quan hem de parir i de quina manera ha de ser la nostra maternitat? Què vol dir que en uno que treballa en la família és prou? que treballa el cabeza de família, en sèrio, senyor Gallardón, tornar al franquisme, el cabeza de família, senyor Gallardón, en sèrio, este ha sigut ministre del govern de Rajoy i hem tingut ministres que han fiat la creació d'ocupació, ai, a lo millor per això els 900.000 ara que ho pense per ahí anirà, perquè han fiat la creació d'ocupació a la Virgen del Rocío pobreta meua, com si no tinguera prou faena allà la Virgen del Rocío va crear trabajo Fátima Báñez, en serio en serio és es que hem tingut ministres com Fernández Díaz que ha perdut el cònter que li ha donat la medalla del mèrito policial a la Virgen de l'Amor. Que tu dius, no n'hi haurà policies per ahir per donar-li la medalla que s'han jugat el tipus. Sí. És el govern, és el govern i el partit del contrato i despido diferido, de los papeles apócrifos. Tot això ha passat aquests quatre anys. Aquest país mentira. Pues tot això ha passat estos quatre anys. Que hospedal en el contrato i despido diferido ha sigut estos quatre anys. En que parega que fa un segle, ¿eh? a que sí? Pareix que fa molt. Això ho han fet molt bé, ¿eh? perquè no donen puntar sense fil. Han fet veure que això no ha passat estos quatre anys. Hasta tal punt ho han fet veure que l'altre dia ve Rajoy a, a, a València i diu quan el Partit Popular gobierne, la comunitat valenciana tindrà una financiació injusta. I tu dius, i què heu estat fet durant aquests quatre anys? Qui estava governant? Són el govern, són el govern que expulsa els joves i després no els deixa votar. Són els que han expulsat a milers de joves preparats formats en il·lusió, que no volien anar-se'n, que no era espíritu aventurero, sinó que no tenien així un projecte de vida digna ni un futur per a construir. I ara, per a votar, els fan fer un calvari, perquè saben que no els té que anar bé, perquè saben que en el vot de l'exili econòmic no els té que anar bé, perquè saben que la gent sap i té memòria el que han fet. I és el govern que en la crisi humanitària més gran des de la Segona Guerra Mundial que té la Unió Europea, ha regatejat, s'ha negat a acceptar que vinguin així les persones que fugen de les bombes, del terror i dels assassinats. El que ens dona part... El que ens dona part a nosaltres, el que va passar ahir a Kabul, clar que ens dol, els portem així al cor, però també ells fugen d'això, els mateixos que posen les bombes en Kabul estan matant-los i ells fugen, homes, dones i xiquets, que ara vaguen per centre Europa en hivern, en fred, sense menjar, sense esperances. I què se troben? Alambrades, concertines, fusells. Això no és l'Europa que volem. Per això el dia 20 de desembre també hem de canviar el govern d'Espanya. Ens mereixem, ens mereixem una Unió Europea que faça gala de la seva democràcia, faça gala de defensora dels drets humans, que per fi, quan apleguen descalços, cansats, exhaurits, algú els diga un abraç, esteu en casa, ha passat el pitjor, i endavant tots junts. Son són la gent desalmada, indolent, que no li fa mal, el mal de l'altre, perquè ells han estat pendents de què? De Gürtel, de Púnica, de Marsa, de Nos, de Blasco. Este sí, ja està on tenia que estar, ahir, juntets, ell, Fabra. Ahir és on van anar uno a uno, perquè mireu, la corrupció ens ha costat molts diners, ho dia Clàudia abans, però clar, aquestes quantitats estratosfèriques per a la gent senzilla, doncs que són 48 milions d'euros, molts diners, però no m'ho fem idea, veritat, quan un no té un salari normal, això no se fa idea de quant és. Però mireu, Gürtel, 5 milions d'euros, això és el que li paguem a totes les persones en situació de dependència en un mes en aquest país. Emarsa, 23 milions. Quants col·legis, conseller, podíem haver fet en això? En 23 milions. 8, almenys, 8 col·legis. 8 col·legis, només en el que han saquejat de marxa. No, 3,6 milions. És el que li paguem a totes les persones més pobres, més vulnerables del nostre territori, en renda garantida de ciutadania en un mes totes les persones més pobres un cas de corrupció, el del Principito, bueno, el cunyau del Principito. Perquè al final són el mateix, encara que ho intenten tapar. Estos diners han anat a les seues butxaques, però també a les butxaques del Partit Popular. El despatx on se senta Rajoy se va a pagar en diners bruts, també de la corrupció. Dios los cria, ellos se juntan, S'afilien al mismo partido y nos roban a todos. Esta és es història del Partit Popular que tenim que recordar-li a la gent. Esta és es la traïció que ens han fet. I per això el 24 de maig així ens van plantar i vam dir, prou. Que ja vos hem calat. Que ja no mos torneu a enganyar. I vam fer quasi un miracle. Mireu que hi que deia que anaven a tornar a governar i anaven a tornar a guanyar. I nosaltres estàvem ahí, RQR. Diguem que no, que esta vegada ens havíem plantat. I vaig a què ens van plantar, en els municipis. Ens van plantar en la Generalitat. I hem fet un govern. Hem fet un govern i uns governs municipals de canvi. Que posa les prioritats on toca. Que no governa pa uns pocs. Mireu, en el projecte de pressupostos, en la llei d'acompanyament, hem fet una coseta, xicoteta. Però les 1.800 persones més riques del nostre país, 1.800, eh? Som 5 milions. Són poquets, eh? jo crec que no n'hi ha ningú en aquesta sala si n'hi ha, ja pues sabeu que la campanya costa diners i tal, pues si n'hi ha algun d'aixòs 1.800, però jo crec que no mireu, 1.800 persones els hem pujat, de més riques els hem pujat un poquet impost de patrimoni un poquet, no penseu que paguen com els assalariats un 15%, no, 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 no. estem parlant d'un 1, algo hmm? els hem pujat un poquet els impostos sabeu el que ha fet el PP? fer una esmena per aquí qui aquesta pujada no se puga fer. Per qui governa el Partit Popular quan governa? A qui defensa el Partit Popular? A aquests 1.800, no als 5 milions, no són el Partit dels Obrers. Però el 24 de maig va permetre un govern que alterara realment les prioritats. I van dir rescatar persones, clar que sí. El primer que van fer, honrar a les víctimes de l'accident de metro, que durant nou anys havien tingut portes tancades. Vam obrir les institucions, vam obrir la comissió d'investigació per a fer dues coses, veritat i reparació. Nou anys els va costar de cada mes estar concentrant-se, recordant que no caigueran en l'oblit un accident que haguera sigut evitable. Vam dignificar a les víctimes de 20 anys de govern del Partit Popular. Hem tornat la sanitat universal, en aquest concepte antic que el PP va aprovar de tornar a la figura de l'assegurat, tornant-nos una altra vegada 20 anys enrere. I vam dir, sanitat universal per a tot el món. Sí, senyor, sabeu què va fer el govern central, el de Rajoy? Dura el tema al Tribunal Constitucional. Que paradoxa, un tribunal que està per a defensar els drets fonamentals i bàsics de les persones, el Partit Popular l'utilitza per a retallar aquests drets. I després hem de sentir a Soraya Sáenz de Santa Maria dir que no n'hi haurà més retallades. Mentira! Quan nosaltres hem llevat retallades, el govern d'Espanya ho ha anat al Tribunal Constitucional per a seguir amb les retallades. Mentixen per damunt de la nostra paciència. I vam dir Beques, ho ha explicat el conseller, i vam dir menjadors oberts en juny i en setembre, i vam dir pugem la dependència a un 67%, no és suficient, ho sabem, però ja hem pujat un 67% en el projecte de pressupostos, les ajudes a dependència, i un 35% les ajudes a la renda garantida per a poder pal·liar la pobresa de la gent més pobra. I hem dit anem a augmentar un 50% les ajudes a les dones víctimes de violència de gènere, de violència masclista. Sí, senyor Rivera, no és violència domèstica, no passar entre quatre parets d'una casa. Tots, tots i totes som agredides quan se mata o se maltracta una dona en qualsevol lloc d'aquest país. El senyor Rivera això no ho ha entès encara. I això són les, és alterar les prioritats. Això és alterar les prioritats. I això és el que es pot fer quan un govern canvia. I això és el que hem de fer el 20 de desembre. El que hem fet així, el mateixet. Li hem de dir a la gent, i vosaltres, a dalt, a baix, enmig, a la dreta, a esquerra, mira, ja apareix que jo així el de a dret, eh? vosaltres sou agents del canvi. Nosaltres no tenim grans mitjans. No tenim mitjans de comunicació que ens vagin a, a dur a la casa de cadascú, però tenim una cosa, tenim un exèrcit, un exèrcit guanyador d'una causa invencible que és la causa de la gent senzilla del nostre poble, que és l'orgull de ser valencians i valencianes. Porta a porta, cor a cor, casa a casa, a explicar-li a la gent que el 24 de maig té dues parts. Uno, el vot el 24 de maig, que ja vàrem fer amb valentia. Dos, el vot del 20 de desembre, que hem de fer en la mateixa valentia. Perquè el vot ha compromís podem. És aquesta garantia de que tindrem un govern que altere les prioritats i posen al centre les persones de les seues polítiques, que rescate persones, que perseguisca els corruptes, que se canvi el model productiu d'aquest país per a ferir transició ecològica, que rescate els serveis públics per a garantir els drets que faci una auditoria del deute de tot el que han desviat i de tot el que no teníem que haver pagat i què dugui un finançament just a aquesta terra. Mireu, tots aquests canvis els hem pogut fer sense tindre finançament. Imagineu si tenim un finançament just i constitucional tot el que podem fer. Un periodista un dia em preguntava i què margen tenen? Dic, home, doncs pues, mentre no arriba el finançament el que no se furta, doncs pues, mireu el que no se furta tot el que estem fent ja. La nostra causa és la gent senzilla i honrada de la nostra terra, que tots els dies s'alça per matí, alça persiana, se posa a treballar, trau a la gent endavant, és honrada, no li furta a ningú. La nostra causa és la gent més vulnerable d'esta societat, la gent en situació de dependència, la gent en una situació d'exclusió social. La nostra causa... La nostra causa és el nostre poble, els valencians i valencianes. I sabem d'on venim que els homes i dones que venim del poble ningú ens fa baixar la cara i no s'oblidem no d'on venim perquè és l'única manera de saber a on en tenim que anar. I tot això ho anem a fer en alegria, efectivament, igual que ho vam fer el 24 de maig, ens somriures, en somriures taronges i morats, anem a omplir les urnes d'esperança, anem a omplir les urnes de futur, els anem a fer fora i anem a canviar la política i anem a canviar este país. Així n'és que endavant, amics i amigues, Compromís Podem, sou l'equip guanyador d'una causa invencible. Demostrem el 20 de desembre. Gràcies.